La política d'acció climàtica d'Aigües de Barcelona recull el nostre compromís per contribuir a la lluita contra l'emergència climàtica. La política inclou 3 eixos. L'assoliment de la neutralitat climàtica abans del 2050, havent neutralitzat el 2030 el 55% de les emissions respecte al 2019. L'adaptació al canvi climàtic a través de solucions resilients com la regeneració de les aigües residuals i la preservació del capital natural. La capacitació i implicació de les persones i organitzacions internament i amb l'entorn. Sabem que és necessari treballar col·lectivament per fer front als reptes de l'emergència climàtica. Per això, et convidem a participar activament al Hub d'Acció Climàtica d'Aigües de Barcelona, cap a la neutralitat oberta i la resiliència, un espai de codesenvolupament i compromís obert amb els grups de relació.